Avui he vingut a l'Hospital de Bellvitge a una visita de control. Gràcies als mapes de l'hospital que estan a l'exterior, he trobat fàcilment les consultes externes. Només entrar-hi hi ha un altre plànol del recinte per identificar cada edifici. Aquí a consultes externes hi ha 3 plantes molt visiblement senyalitzades. El primer que faig és passar la targeta sanitària pel lector perquè em doni el tiquet de la visita. En el tiquet em surt un codi que m'identifica i la planta i el mòdul on em visitaran. Hi ha un cartell on t'indica totes les consultes i he pogut comprovar que em dirigeixo on cal. Vaig a la segona planta, així que aprofito per pujar per les escales i fer salut. A cada planta m'indica on està el mòdul i de quin color és, perquè sigui més fàcil localitzar-lo. Hi ha 4 colors diferents: el verd, el vermell, el groc i el blau. En arribar al mòdul on em visitaran, m'assec a esperar el meu torn. M'avisen a través de la pantalla amb el codi del tiquet i ja puc entrar a la consulta.